Marc Cerdo, sí. Marcacerdos, vale. Marcapassos. Fiten. Veus com mor un jungla? Bona maestria, Empezó a la Guillem. vida, que fa asco, tio. Hey, L'avi sí que és guapo. Vladimir, mátalo, tio. És la basura dins del joc. Segurament és basura in-game, però... Més que Vladimir Nosferatu, no, Sembla una carta de màgic, tio. Aquest és molt lleig. Sí, no? Juga al És un Beyblade. playmonger. Beyblade. No, pues sembla el Zorin Markov, tio. Sí, Martí, sí. El famós de Rick No sé qui és, Martí, gràcies. De màgic. Sembla Vladimir Putin, tio. Conegut en... De màgic, tio! A tots els estats. Conegut al del món i Vaya la pringats, tio. humanitat de països, tio. Va culpar-hi, Martí, tio. Sí, bueno, Carlos, igualment, també molt Sembla un puto cani, tio, que m'estan contant. Ens topo al Martin. Què tinc, el Guillem de suport? Hola, Guillem. Flash. Hola, nois. Un compardo de la Ai, mare, m'he pujat la cua. Per què està Twitch i... Hòstia! Oh, Hombre! oh, merda. Al revés. Avui el nice invade, guys. Molina, fica un guarda aquí. Ja, tu Molina, tranqui, si ves allà que hi ha un guardo, tranqui. Ja el fico jo, no? El Gali estava baix, també, Sí. No, però no van a fer invade. M'hagi pres el bus per tonto, tio. Vas al TP i Flash com a un. Però que ara mateix tinc dues habilitats en comptes Què d'una. penses que és això, Martí? Anda, com moles, tio. I ell és un Galio. Hòstia, I que tonto, què tio. pots fer? Ells tindran més blues. Tirar-te la W i treure-li un 1% de vida. Sí, ja veuràs, ja. Ho veurem, ho veurem. Tu, Molina, no ajudis, No. No sigui pas que... Cuidado amb el veneno, filla. Amb sa sort. Te'ls rets a viu van molt bé, vale. Que vaig sobrant, tio. Toma, mira, mitja vida, imbècils. Som normal. Ja sabeu, Guillem, que vas aquí més sobrat que sobreviu. Va, Guillem, Molina. Hem de pujar abans que ells, al nivell 2. Merda. Aquest pas no pujarem ni de conya. Avui és el primer partit de Roto2 Futbol Club. M'estan suant molt les mans. Ja, però bueno, jo l'he de seguir. Aquesta vegada pot ser molt divertit, la veritat. No recordava que era tan rosa aquest personatge. No, home, no? És extremadament rosa. Un moment que em tiro fotos, com era. No. Et tires fotos, has dit? Tiro fotos. Espera. Cranc de merda, vine aquí. I si et dius que no, Vale, hem pujat al nivell 2 abans que ells. sí. És el que té que el tanc estigui darrere i el carri davant. Merda. Em fan mal. Merda? Merda! Oh, merda. Oh, Rivière! Po, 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 po. Puta! El gangsta, el que et planta cara. El que treu el gatillo i et mata. Sí, bueno, aquest nivell encara no. El següent ja sí. És que no sé ni què fa, Tari. Sé que són invencibles, sí. Pam! Bona. Molt bona. Vaya dos heu ficat a vot. A mi el Molino. Oh, merda. Això era un escut. Molino ha portat per primer cop a Tari. No, no va haver una opció, no se'l va comprar Allahu Akbar. amb RPs, el Tani. Allah Akbar! Allah Akbar! Ai, no, que ja tinc els Mossos a casa, merda. Oh, merda. Oh, pues jo no sé de quina edat mitjana estàs parlant, Martí, perquè jo no ho recordo, això. Jo sí que recordo que es va comprar el Tari quan va fer el rework amb RPs. Amb RP, Sí. perquè clar, es va pagar 400 Vaig mil. comprar l'esquí. No, l'esquin. Ah, això és una altra cosa. El part està per aquí. Oh, uau, un Torbjorn. Hòstia, ja em truquen? M'ho estàs dient en sèrio? T'ho Qui juro. et truca? En sèrio, Martí? La policia. La... La teva col·lega. No diguis que has de pirar la partida. Hola. Mata-la, mata-la! Vale, però encara falta, no? Però mata-la més ràpid, Sala. La cindra aquesta és més dolenta que el cagar, Guillem. Ja pots venir, s'ha gastat prender quan estava full vida, allò. Ah, bueno, pues sí, bueno. Encara quina No, hora és? està mort pel venent. Pot ser.
Que té guard. Vale, sí, Pues sí, sí. Tarik és bo, eh? És probable. Vale, que està molt bé. Què tal? Vale. Va, guanyem el contra 1. Fins Puja més ara... la vida, vale. Adéu. Oh, te l'has currat, te l'has marcat. Bona. No sé, soc la polla, Vale, a les tio. 5, a les 5. És que m'han trucat ara i, hòstia. És que m'han tocat ara i és que... Entrem a la dreta amb tot això. Si me'l vas a robar, com a mínim queda dalt. Sento, tio, soc la polla. Sí, ets tan polla que els minions no volen que els matis. El Guillem és una polla. Va, sí, Ala. això... Aquesta cine és molt dolenta, tio. No pots imaginar la la bomba d'espalda. Me cago en tot. Jo no sé jugar a carry, ja us aviso, Jo tampoc. Jo no sé jugar al LoL, com també us he avisat ja. Per què no te'l descargues, manyes? Why not? Perquè jo vaig intentar, no no vull vaig... jugar amb Alemanyes. Principalment jo no vull jugar amb Alemanyes. Jo tampoc, és que jo l'únic que volia aconseguir era el baneig permanent per insults. Vaig fotre 3 o 4 partides, em vaig cagar Ja, en tot igual i no ningú m'ha passes recuperat. T'has de passar la vida, el descarregar t'has de passar més de 3 mesos. És que és això, o sigui, que jo pensava que seria més ràpid. Guaneix, la verdad de soma. Bàsicament em fot la il·lusió d'aconseguir el baneig per fer un nivell de forocotxes en plan... Soc el 0,009 de la comunitat del LoL. Veus? Estic barrejat. Pel Som quedat, jo, no no. Com? Me'l quedo, bueno, no me'l quedo. Que vull compartir lloc amb el Sant. Ni jo. Tinc enveja. És un logro bastant interessant, eh? És el logro que més m'interessa. Lo de guanyar m'és bastant igual. El Bart està mis. Hem anat a buscar pips. Mi pisse. Guillem, anem. Em queda un tros per arribar a mi. Es Word. que això no fa res, no? Activa, bendice, un aliado con machine, concede escudo... SS, ha anat a fer back. Em maximitzo la curació, eh? Lol. A tomar por cul el flash, companya Sindra. Què dius d'una síndria? Ui, un TP. Quac. Uau. Ah, vale, ha vingut aquí. Ha sigut superútil. Uau, aquest gallo s'ha marcat el TP, eh? Sí. Totalment. Oh, no. Que bé. Ese sembla Sindra, eh? Ojo. Ha sigut superwar. No entenc per què la Vall més s'ha apropat. Perquè la Galio més anava per tu, per mi. Ja, aquest gal, Bueno, i ha comprat alguna cosa o no? O ha fet TP del... Ah, sí que ha comprat. Vinga, ja tinc pot. Està rar. Hello, guys. Mireu-lo ràpid que ataco, eh? Atent, eh? Mireu. Direm, Ets tu, ets el Jace. Sí, No. ja està massa tard, eh? Ja ho he fet. No, jo dic de tirar. Ah. No, Sala, m'has abandonat. Bueno, el Salva tothom l'abandona. Flash. Molino! Que... Ah, que tinc allà, és veritat. Oh, shit! Ai, que estic jo sol. Cuidado amb la jungla, És tan difícil jugar amb Vladimir? Oh, uau. Què tenen ells al forn? Uau. No cal anar cuidado. Heu vist el capítol de Boku no Hero? Qui? Endavant. D'avui? Sabeixo. O sigui, surt a l'abril. No, Sí, ha Boku no- sortit avui. Que no ha acabat la temporada, eh? No, No, clar que no. Qui collons dieu? és que no sé el dia que estem. Us Dimarts. tiraran? No crec. Dilluns dia 18. Oi, que hem d'anar a classe, manya! Oh, merda! Bueno, per un dia no passarà res. Vaig a carregar Per un dia no igual. passarà res. Total. Nosaltres som els perfectes, nosaltres no hem faltat mai cap dia, per tant, un dia més, un dia menys. Ui, sí, falta una setmana sencera. Eh? Oi, falta una setmana sencera. Quina setmana, què dius? La de l'orella. Tu vas faltar, jo no. Pero somos la misma persona. ¡Hijos de puta! Ese. Calaripitos. Sí, em boig, Guillem, però crec que tal. Boig. Vaya farm, madre mía. Oi, En una edat, Martí, ho sabia, Guillem. No sé per què tenia el pressentiment de que et vindria. I si corres? no podia fer res, ja.
Sí, com, si estava aquí. Corrent. Les cames. Cap a on? No ho sé. És Alex useless. Imbècil. No, és que estaven anant a ajudar Mirant, tio. al subnormal que s'estava fent un Dragon Sol. Per què tenien guard, si no en tenien? Vaja. Però si t'ho he dit que no van a per tu. Entès, tinc el pressentiment. Hey, mama, no. Oh, merda. Va, posem la partida més interessant, tio, no passa. I vaig ajudar i vaig em maten. Va, tio, s'han de comprar més ràpid. Digues que sí, Guillem, que no nos quiten lo fregado. No, ficat és que no nos pisen. Que no, yo dic que no nos quiten lo fregado, ¿vale? No hay mal que por bien no venga, tio. Veus? Tot és He planet. recuperat més vida i jo em compraré allò de herides graves i així no recuperaran vida, clar, òbviament. Ja està, allò. Estàs roto, Martí, és un pla infal·lible. No té falles. El Martí mai té falles, recorda això. Hem passat no té lagunes. Ja, tu! La falla estan a València, La de Sant Andrés. La peli. Oi, merda, aquella pel·li és la ronya, m'han dit. El muntatge de la peli és anonadant, petrificant. Vaig veure la pitjor pel·li del món ahir. A veure. La Gran Muralla. Espanyol Ah, és... Martí, goes. La vaig anar a veure al cine allò, tio. És... Em va fer tant... O sigui, Són els Power Rangers. va ser tan inútil quan... Saps el Vaig a general... farmejar i ja està. No la vaig veure tota, em vaig sense... Bueno, no, da igual. Saps el general aquell que representa que és com l'hòstia? Que es mor. Que es mor d'un cop d'una merda d'aquelles, així de gratis? Li mossega el braç i es mor. Sí, em va decepcionar tant, dic. Com? Mira aquest puta rata. Ah, té guard. Va, clar, si l'acaba de posar ara. Ah, sí, tens això. Ja A la està, fem uns selfies. És culpa seva, no és culpa meva. Espera, que poso. Sala. No és per res, però com... Sala. Què vols? Si vaig tenir Netflix a 0,75 al mes, no és per res, però crec que classe estaré mirant pel·lis. No. Igual que jo. Ojo, que us va el torn, Jorn. Oh, uau, quin combo. El Jorn. One me, guys! Merci, Adéu, Marina. Sala. Sala fica un guard, por ahí. Et venen, Sala. They are coming. Correio. Winter is No la coming! tindré. Ojo que et veu, te pillo. Vés-te a suïcidar, El et vindrà Cindy la... està venint? Anem per la vaina. Suïcida-te, cor! Vale. Espera que puixegi. Et faràs la Great Escape. No seràs tu... Què collons et fots? Martí, mira, Martí. No serà això No, una penso vindre, missió del Què Payday, collons et no? fots? Nito, Windows salta. No! Olo, te l'ha Però per què liat. no vens, Martí? Què collons vols que fem? Matar-lo? No, Que guai, un altre Vale, kill per no, la no matarem el Cindy. Mario. Oh, merda. M'has abandonat, Martí. abandonat. Has abandonat. M'has abandonat. Nois! Però cotxe ja està en partit, va. Anem a He de veure. farmejar, Sala! Sala, que he de farmejar! No us pringats, els de Foro Cotxes. Eh? Que ja estic allà de Us farmejar pringats, els tot, de eh? Foro Cotxes. Tu sí que ets un pringat. Són uns pringats, tio, a mi no em fotis. S'amaguen Puta darrere rata. la pantalla i es creuen que són guais. M'ajuda algú? Són igual de guais que jo. Sí, igual que a mi, no? No! Feia com 5 minuts que no perdia ni un de farm, tio. Sou basura, tio. Martí, què tal si baixes, tio, en Ei, comptes què de tal? Martí guardar? de farmejar. Que em No pot porta ser. perseguint. Enrere. Estic anant, Ja va, Estic però anant, entré. estic anant. Ets escòria, Martí. Bon farm. Estic anant, diu el carri, eh? No. Què et passa, tu, ara? Res. Jo per almenys vaig, no com altres. Sí, millor estar tot en línia i si Remea, algú Guillem. la lia que, mira, pues... Adéu, Guillem. Halpo. Anem 3-0, anem 3-5. Eh! Oh, uau, que No salta. torbaco! Collons dius, Manya? Vale. Manya es parla en pulo. Martí, tens TP? He d'insultar. Però Utilitza... d'haver-lo tirat. I què tal si el tires tu? Per què? Però si te l'has fet! Però si ens han matat? Què dius? Però si esteu tots vius. No, el Guillem no. Bueno, anem sempre mort, tio. Tu, Martí... Tu, Martí, ets un cas, eh?
Hòstia puta, tio. És que era un És dels una únics puta que habilitat també que fa està... a través del mapa i no ho fa servir. Ah, però farmejar no et guanyarà la partida. Oh, tant que sí. No. Digue-li a la Dubto que Vine. carrilegis això, perquè et ve la cindra ara. A mi? Com aquell... Sí. Vale. Com aquell nassos, que ens tiraven la base i ja està farmejant a top. Merda. Bé, no torno Home. base, que tinc 2.300 de pasta. My Bueno. sweetest friend. Què? El Harry ha vingut ja 3 cops aquí, vot. Goes away in the end. But you could have it. Guillem, si vens aquesta tia. Vinga, acabo això. My own paradise. Això te fa cap, sisplau. I will let I a sobre que no estàs fent res. Home, això que no estic fent res, això és molt La relatiu, torre de l'enemic té quasi bé tota la vida. Perquè no l'he pogut pushejar, perquè... O si el Galio ha vingut 2 cops. Sí, però l'Hort venia i defensava torre. A veure si mirem una miqueta el mapa, nois? Doncs ets tu el que no mires. Molt farmeig. Hauries de poder matar-lo amb els teus ítems. No. Items. Galio! Ningú mata un Galio! És que no puc, tio. Estan dient valor. No pot estar més enrere aquesta cindra, tio. Però no està... No, però es flipa moltíssim, de tant en tant. De tant en quant. No, tu tampoc em portes el teu puixejant aquí cada cop. Ah, bueno. Que així li foto una mica la pressió del grup. Oh, uau, Ara estic a fumar. Pressió del grup i estic a fumar el cop. Què, aquest cop també te'l faràs, no? On està l'Orn? SS Syndra, deuen estar al blog, Va, Guillem. anem. Vull ja pinguejar. No. Ah, no, enrere. Us baixa la Syndra, us baixa la Syndra. She's coming. Oh, uau. Déu, Guillem. Sort que és més dolenta aquesta pava. Flash! Quasi. M'hauria d'haver pogut tirar l'escut, quin imbècil. Hola, Hawkbar. Hola, foli. Ara. Oh! Oh! Hola, Hawkbar! Vamos, bona Oh, Martí. Martí, s'ha fet TP, nice. No moris. Nice. Dragon. Veus el que passa, Martí? Jo faig back, jo faig back. Dragon. No, no ens el podem fer. Doragon, ja t'encaixo jo. Que ja el YouTube. Sí, clar, ara vendré la meva torre. Hola. No te la tira, la torre. Protobelto! Estic anant, Martí. Vale. Defensa. No veu que fa Has dit- por, Has dit tinc d'anar, Guillem? Estic anant, he dit. estic. Ah. No, valga'm Déu. Va, I Guillem hauria de parlar malament. valga'm Déu. Estic venint, Et puja la cindra, és possible. Oh, Molino, Oh, vale, espira't, que et va la cindra, Guillem. Vés per aquí. ha gastat flash, Martí. Vale. si ha anat a treure aquell guard és per alguna cosa, Oh, fuck. Oh, merda. No, normalment no treus un guard de tribu. Per treure... És push, Martí, que trec el guarda aquí. Espera. Vale, Martí, està tirat TP. Vale, doncs tireu d'allà, no? Quanta bé l'han fet, Quasi exploto. Ah, si no m'hagués Oh, Vaja, no li ha tirat donat. enrere, l'hauria matat. Me'n vaig, Martí. Vale, tranquil. Quasi bé no cura, saps? Perquè aquest tio pusheja com un puto psicòpat. Comis. Puc fer dive sota torre, si voleu puixejar una mica això. I... Cabrona vida. Ens Vinga, trec fem guarda. cas. Ai. He passat a ei.
de fer back, no puc defensar, Guillem, si pots Vale, em anar. sembla que em moro Anem, un anem, xic. anem. No et mors, no. Toma pinya. Al igual... Què collons? No. Ah, bé, bueno, bé. Ojo, que ve la cindra. Què cony acaba de passar allà? No sé. Però si no havia atacat a ningú d'ells. Corre, corre! No. Oh! Hola, Akbar! Hola, Akbar! Corris! Corre! No puc córrer més! No dic TP. Com cony va negar la cosa? No ho entenc. Ajuda, ajuda, ajuda. Sí, per això estic boixejant. Hi ha més escuts si no et podia ficar. No, està bé, està bé. Sí que podia. Ens hem fet perdre molt En temps. realitat sí que et podia ficar com més. Perquè tireu top, no? Vale. Llàstima que no sigui primero, però... Ah, no, li han trinxat. Ja va. Tranqui, tranqui. Estava fent que mateix el És que millor. estava perdent temps de base. Ah, vale, per comprar. Bueno, t'hauries d'haver quedat en Molino. Què? T'hauries d'haver quedat per encima la torre. Les torres no serveixen per res, són per dèbils. Per dèbils que necessiten dany o no. Never. Serà Ojo, la ojo amb la bona. cindra, Martí, que és foscor. Martí. Ah, vale. Mira-la. Que venent. La podem fer, eh? Hola! Ja has pensat a Abraçar la bona. Pel Galio, pel Galio, pel Galio. Ve l'Orne. Vale, no, no, no. Fora, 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 fora. Ah, Worth, m'he quedat al pajarito. És que puto sala, No, però és que a Molino no podem vendre torres tan fàcil. Fora, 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 Enrere, fora. Santi, enrere. Pues no les posis en venda. No sé si ho tu que l'has posat en venda. Hagi, mira, aquí us deixo la casa, Per ell, Robert. per ell! Nice, nice! Mateu-lo ara. Està mort. No, no. Mata-la, Molino, mata-la! Mata-la! Tirem torre de mid. Joder, no em paren d'estonejar. Mira, no, com ho les quedes. Mira això. Com? Sé com va el Jace, Marc. Ja, no, no, però és que tirar torres és molt heavy, tia. Hauries d'haver seguit, Martí. Deixa'm el gordo, puta. Sí, home. Hòstia! La torre. Ui, Ui, del que t'ha anat. Està mirant. Està mirant la bio. Està ja pel TP, eh? Martí, ja estàs bé de farm, eh? Ja vaig a top ara. Vaig a comprar, tinc molta pasta. Ram la Vine. Possiblement la E del Vladimir és l'habilitat que més m'agrada. Des de que l'han canviat. ataca Què de és la E? sang. L'ataca... Ah, clar, l'ataca. No, la E és la merda, allò que fa una àrea i peta. Ah, vale, sí. La Expo. M'agrada molt. Ens està baixant. Espanyol d'Espanya. Qui ens està baixant? La Sindra i el... Gonzo. Ara sí que us baixa la cindra, eh? I el Torbjorn. I el Torbjorn. Tinc TP, eh? El Torjor. Mireu la La cindra. Síndria. Pete, allò! Uah, no. Oh! Aquí la Oh! No! Ojo els golems! Puixejo top, vale? A full. Que bona Molino, aquella. Sí, Martí, fes-ho. Està aquí el Galio, eh? Guillem? Drake en 13. Oh, merda. Uah, no puc fer res. És que són 4 contra 5, eh? Ja. Vale, he matat a un, ja està, és Worth. Tenim el Martí top. Ah, la veïna que s'ha quedat sola! No, m'he tirat la puta puta! No! Vaine no flash. No! Tu continua, Martí. L'altre... Vale, Bona. bona. Ah, no puc fer. Ui, ens foten allà baix, tio. Tu fot-li. Matar. NP. Tens la cindra en dos, però... Ells no tiraran aquesta torre. Tenen molt poc dany. Sí, és el ret i les robes. Perquè no ho entenc, les torres estan més bombardeades que jo què sé. El Lord s'ha fotut atacar el Molino i ha seguit matant els Trix. No, que exploto. Tenen un CC que flipes, eh? Està més buguet, tio, que això.
nostra torreta està destrossada. Martí, pots anar a guardejar Dragon? Literalment ha estat a FK Farming Top, tio. Té 245 de farm. No, però sí, mira... Però és el farm de tio. 1, Martí va fitejadíssim, tio. És farm de 1, això. Ja, això és És el millor que es pot tenir. Bona sala aquest gordo. Si me l'he quedat. No sabeu el danyo que faig ara. Mira. La vaina, atent. Vale? Espera que vinguin, eh? Espera't que es dropin de veritat. Què? Va, anem. Si jo li foto la ulti a aquests dos, el Martí els mata d'una blink. Quina pena. El forn aquell juga bé, M'ha tirat la ulti. Oh, he fallat el DS, si no hagués fallat m'hauria fet la doble, tio. Bé, Hem d'anar per Vine, Sindre, noi. Vale. a part tenia 1.700 de pasta. Per la vaina, Sala. Sindre? Oi. Merda. Fora. Pots salvar. No hauria d'haver entrat sense mi. I... Jo he fallat, també. Oh! Quina pena que no s'ha tirat. M'ha cremat. Quasi. No hauria d'haver entrat allà. Martí ha fallat la bola. Sí. I podia haver tirat el Solari. Si no, hauria pogut matar la vaina o la cindra. Bueno, con el mitja vida i la bola estic segur que tinc més de vida. Aquest no li trec res, O sigui, Ni amb la bola ni sense, tio. a mi em sembla un bon personatge, el Torch, bueno, el Orm. No sé. Mana Dragon, segurament. A veure si ho puc provar. Me l'hauria d'haver comprat. No, que està al pou, tio. Jo no el veig en el pou, a mi m'agrada bastant. Bon pou. Aguanta que flipes, tio, i té un CC que... La Vine ha tirat ulti, eh? Va, la mateu. Que bé! Vinc! Ens hem de fer el Drake, Vaina per Sindre. Oh, no. El que ha anat, no. Ja veus, ha estat al píxel. Protegiu el Sala. Vinga, el Bona. destrossem a tots. Ara, bona. Molt bon stun aquell, per cert. Vale, Martí. Bona. Vaig a puixar top una miqueta? No, mid. Sí, mid. I si el Sala pots anar a bot i tirar torre també. Sí, vaina. Al igual. No el matareu, eh? Ha d'anar a bot. M'he quedat jo al blue. En sèrio? Martí, aquí. Vale, vinc. Aquella no tens temps, ja. Tira torre, Martí, tira. Com veia, hòstia. Bona, lol. Li acabo de cartar la Q cargada, tio. Fot una Sí, un hòstia. personatge que pujaré maestria sense la cara. Pues jo el trobo molt bon, super. M'està agradant molt. Amb aquest stun molino ha tingut Sí, aquella estona... algun fallo, eh? Si enganxes una així i li foto la ulti bé, No, fora. Si s'avança més, Molino entrena. Salta. larga. Vale. Recarga, gente. Hòstia, la vaina, Martí. La mates? No, No, la meva Q. fora. Ui, una cabra. Sala, fer-te un ojo del raid. Sí, és el que m'ha És fet. superbona idea, Ara, aquesta ulti. sí. Tenen dos tanques ja. Sí, i la pots tornar, saps? Sí, per això, com està feta, està molt bé. Vaig tot a pujar una miqueta. Ui, que hi ha una torre. Pot ser que vagin a... Quan la tires el primer cop, què fa danyo? Fa danyo i fa que la gent s'aixequi. No, I- perquè sí, aquí és quan no, torna. el primer també. Diria que el primer també. Segur que no? Només fa dany. I Només fa dany i et fica la marca. Llavors, quan l'empentes... Llavors carrega cap endavant i el redirecciona. I
i allò creu que aixeca i... Suposo que Vaineo llavors estan en diu, el red, segurament, Ha afluixat alguna Sí, una capa de fuego solar i li ha millorat el rabadon. Ah, que ho pot millorar pels altres. Sí. Sí. Sí, però només un ítem, Bueno, i... Ho milloren No, ells. que bloqui. Hòstia, No vols que bloqui. No, sigui un per persona. Segur? Segur. Home, si no estaria rotísimo, tio. però Sí, et gastes els teus diners Sí, o... els teus. Si val 1.000 euros més, no 1.000... Segurament té el val guard. 500. Falta molta gent. Sí? millor. Potser. Sí. Si va cap a tu... Supongo que la redención costa menos. El Sandy. Home, Pilleu-lo. no fotis. És un cop. Sí, quan Vale, un anirem? mort. Una altra morta. Vaine. La teva Santi, bona. morta. Bona. Vinc a ratejar aquests, És mira. la venda. Ratejant. No et regala... No moriré, l'Ul. Vale, deixa-li el Santi, que és la venda. Oh. Vale, Sento. no passa res. No m'ha matat, tio. Estava tancejant jo. Ja tanquejo jo, tranquils. No, el que tancejava era jo. Clar, perquè el Santi s'ha tirat la W. Això s'ho miro, pum. Podem anar a fer Baron, que surt un 10. Vale, aneu cap allà, fico guard, o sigui, fiqueu guard i vaig. No sé si ja té. El fica 27 a l'Orne. Sí, bueno, però Barons... No se'ls coneix per quan Ja. principalment. Anem a fer Bait, fem-li Bait d'aquí, que no tenen guard, diria. Fiqueu guard per aquí. No tenen guard, diria. Si no vaig caminant, da igual. Tio, voleu com prova. Merci per fer nice Bait, guys. Mira, Martí aquí. Pillar el Zoni. Ja està. Tenim Ja, suficient. si és que posarà un guard aquí i ja està. Aquí va. Hauries de pillar algú de penetració d'armadura, no? Jo Jo crec que el Dark Knight ja... Sí. No, o sigui, el Dracter i a part m'estic pillant el Recorrido Letal, que per cert vaig a comprar, que tinc 2.000 de pasta. Tinc Això TP, és el bot. A veure, tio. Jo si enganxo una bona ulti, després ja em quedo allà tirant i cust tot el rato i puc fer el meu treball. Tia, estic jugant perfecte aquesta partida. Es porta un gol, tio. Ui, jo també em poso molt fort. Joder, tu, amb les torres. Sembla que m'estimi. Tu te'n t'estimes. Vigila Tres sola. cops ja que la torre em pensateja perquè sí. Baron. Està Sí, anant? se l'estan ruixejant, tio. Pues jo puixejo mid, vale. Guai. Sí, ja està. Bueno, merda, no, aquí la palma. Teniu temps, però... Sudes, però no tens temps. Amb Vaina és normal. Feu Dragon. Han marxat tot de base. Ah, sí. Però ràpid, que l'estan venint ja. Coming. Si el Sal es queda darrere, ja. Mentre em passin focus a mi, Orn aquí. vale. Vaig a pel red, Aquí té guarda. que tinc això. Espereu, No dic 10, vull dir, tampoc, és a dir, no tenen torres, no tenen moltes torres per tirar, heu de descansar i ja està. Merda. Uau. Home, bona Sandy. El Sal està mort, bona. Sí, ara mateix hem de tirar enrere. Si us escapeu, Sí, tots. aquest tio el mata, Sala. La vaina! No, aquesta. No està morta. La vaina està a un quart de vida, ojo. On? Martí. Allà. Ens hem separat massa. Merda, no tenia la d'esto. Guillem per darrere. Ja ho sé, estic esperant-la, Oh, no, Martí. Vale, bona. bona. Ja el mato jo. Normal. Cuidado, Salta que no, salta un diferent. Pots aguantar-los més, Amb la curació del Molino, si pot. Hi ha stuns i tal.
És que té malla d'espines. L'únic que aquest té més armadura, però bueno. Podeu, podeu. Dale, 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 dale. Aquest està molt. Fica't l'altre, Martí. Ai, No tinc mana. da igual. No. O no. El feu. Un altre cop. Torna que té ulti. Joder, tio, 7 anys, tio, aquí per matar-lo, tio. Cada quan té ulti aquell pau? El Galio. No, Guillem. no puc contra Galia. Guillem? Se le pet tieto. No sabia que escalava amb armadura botànica. La vaina i posant les pinyes amb el... És que ara els crítics són un 50%, no un 25%. No, abans eren tants un 50. No. Guillem, estàs? Sempre ha sigut un 50, Santi. No. Sí, No. sí. Santi, ja em diu, cuidao, Sempre ha sigut un 50% a l'any més que es feia. Vols dir? Sí. Santi, ha dit cuidado, tio. Calla un moment. Calla No, aquest. calla un moment. Guillem? Sí. Va. T'has desconnectat. Hem d'esperar que el Santi surti, Com ha acabat al final? Els ha matat a tots. Sí, no, el Galio no, No, el Galio no. i el Santi acaba de morir ara. Si el Sala tira una ult ella i rebenta la cindra. I a la Vaine també. Sí, però... Si et protegeix el Molino amb l'ulti, bastant... Per aquí, va. Mira. Vale, molt bona. Get deleted. Molt bona Sala aquest posicionament. LOL! Aquesta ara... Això vol ser... Podeu veure... Vigila, Si et queda sola otra venda, sala. Ai, Tens a Martí. Vale. a d'esto, a... Veus que el Martí és pro ara, diu, pot fer dues coses a la vegada. Com es diu? Sí. Parlar i jugar. Adéu! Ah, mira, està aquí a casa. 13-14. Ara marxa. No, ara estic parlant amb la... Bueno, tira flash, tio. Puixegeu, Sí, mic. Sí, ara acaba de sortir. Quin faig, últim? Sí, a les 5 em ve a buscar kilo. i li diré si em pot portar el duo per desapuntar-me. Em faig a una cimitarra. Però una faria el cimitarra, És que amb el Molino més o menys ja tens lo de la ulti i tal. Sí, No però crec que els sigui. stuns Ja, tenen moltíssim. A part que l'or no els potència, els stuns. Sí que podré anar fins al dia 13. Un altre cop la puta ulti. No pot ser, estic mort. Torno a reviure, Vale. LOL! Vale. Vaya hòstia, loco. Demà, pues no ho sé. Call me crazy. Sí, suposo que sí. Oh, se l'haguessis tingut una mica abans. Enrere. Ah, no, Ah, Martí, vale. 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 Adéu. Vale. Sí que et truco. Com m'encanta el Tari. Oh, m'encanta el Vladimir. Però no És que m'he Dari la ulti. Si per exemple hi ha una Oriana això i la tira just en el moment, Va, 10 segons. Bueno, veig que estic jugant i estic molt... Adéu. Un maluc que m'acabo de recuperar, loco. Què he dinat? Allò fungi. Allò fungi. El mateix. font. Ojo que surten, Sí, ara tot va Fernando. Vale, adéu. Vinc per mig. Si us faig save, No tinc manar, gens de manar tinc. Puta vida. Vale, LOL. vale, crític. Fem back. Que no tinc res de manar. Ja puta. Trucant 16 anys, tio. qui? Me mare, tio. Ha trucat. Oh, tinc Foni ara. El gem Bueno, repartit ja. enemigos. I torre. Surt Drake. O sigui, bueno, crec. Podries robar el Drake, amb un crític sala, però bueno. Jo... No van a Drake, No, Guillem, tio. Hòstia puta, tio. Sempre passa el mateix. No, encara té temps. Vaig a per la Vaine, Vaig a petar-li la cara a la Vaine. Sembla que no, però... Engadeu Vaine.
Està morta. Nice. Fa tanta vida al Galio. No és que recuperi vida, és que té molts escuts. Torno No, a... és que el doble li para... Sí que té molta vida perquè té 100% de regeneració de vida al... Sí, però jo tinc el... Tinc el record de Leo... No, però el Galio amb la W para daño. Té reducción de daño, no precisament poc. Estan a Dragon. Veiem? No. No, sí, ja sí, aguard. Però bueno, ens el podríem fer nosaltres, Però- la veïna està morta. No tenen barcs, sí, els barons i els dragons se'l faran bastant en tots. Us podeu fer Drake, aneu. Anem Drake. Que us el fundiu ara mateix, que està super... O sigui, té molt poca vida. Jo no tinc ulti, Vale, molt bé, Molino. A la vegada, no podia ser més ràpid. Miren a Baron, segurament. No. No El què? poden, sense la veïna no tenen dany. Que marxem? Cuidado amb l'Ori. Estic preparat. Bona. Si matem els tanques... L'Orra està mort, per la meva part. Vale. Ojo. Cuidado, Vaine. On és? Allà? Ah, ja està. Típic. Hi ha Syndra viva, però Syndra fa temps que no la veig, tio. Ah, tot. Allà. Mira-la. Ok. No li trec res de vida al Bardo, que va? Full tanque o què? Empaca... Ui! No! El bardo és de curar la vida i mitja. Jo faig aquesta tiro, que me'n vaig. Toma, hòstia. Això és una S més, no? Com a mínim. Mira com estic sota terra. No, el farm jo crec que sí. Bueno, jo me largo. Oh, quina bona partida, hòstia.